Com marca la legislació, a les 12 de la mitjanit d'aquest dijous començava oficialment la campanya electoral i, com és tradició també a Vilafranca, es respirava un ambient festiu amb l'enganxada dels primers cartells. Ara comença la recta final, que durarà 15 dies i que acabarà amb la jornada d'eleccions municipals del diumenge 22 de maig. Tots els candidats i els seus equips han començat amb il·lusió aquesta cursa. El PSC, amb Francisco Romero al capdavant, es presenta amb el lema Vilafranca guanya, i ho fa reclamant un govern fort que prengui mesures que ajudin a sortir de la crisi i que no deixi perdre oportunitats. L'enganxada del primer cartell la va fer a la plaça del Penedès. Romero assenyala que no és el mateix que Vilafranca governi una força progressista o que governi una força conservadora. Perquè la gent, que ja ho és, sigui conscient que no és igual que governi una força progressista que una força conservadora. Pensem que aquests anys de govern conservador és la prova, és a dir, on s'han fet passos enrere en els serveis a les persones. Pensem que en aquests moments que s'estan aplicant retallades indiscriminades dels serveis públics, l'Ajuntament ha de ser el dic de contenció, ha de garantir que aquests serveis han de ser la prioritat, perquè és una necessitat social i perquè també poden ser la font per crear llocs de treball. I per tot això hem de dir no a les retallades i el que hem de plantejar és un Ajuntament valent que prengui decisions en l'àmbit de l'economia, en l'àmbit dels serveis a les persones, en l'àmbit del comerç, en l'àmbit de la inversió pública, en tots els àmbits de gestió municipal. El candidat socialista considera aquestes municipals especialment importants perquè decidiran qui liderarà la sortida de la crisi a la ciutat. Per la seva part, l'actual alcalde i candidat de Convergència i Unió, Pere Regull, enganxava el primer cartell a la Rambla de Sant Francesc i s'adreçava al seu equip amb la veu afectada per afonia. Regull destaca la feina feta en els 2 darrers anys al capdavant de l'Ajuntament i apunta que cal continuar treballant en propostes de futur reals i sense fer falses promeses. Nosaltres creiem que hem fet una bona feina, que tenim un projecte engrescador de tornar a posar Vilafranca i el Penedès al mapa, de tornar a agafar un lideratge comarcal importantíssim i a més ho farem sense mentir i sense fer promeses falses. No pensem dir res que després no puguem complir, perquè ens agrada anar amb el cap ben alt pel món i ens agrada anar pels barris i que després puguem anar-hi i dir això es farà tal dia i potser ens hem equivocat amb les dates, però s'acabarà fent. I el que no farem mai és anar prometent a tot arreu el que no es pot fer, no? Regull destaca que Convergència i Unió no pot prometre una residència d'avis si no hi ha els diners per fer-la, però garanteix un projecte d'habitatges tutelats per gent gran. I també destaca el projecte d'una escola universitària que reforçarà la capitalitat vitivinícola de Vilafranca. La tercera força política de Vilafranca, la CUP, va voler iniciar la campanya amb un acte diferent. Van celebrar una festa amb la participació de la gent del seu grup que ha estat treballant en els darrers mesos pel programa electoral. Van fer petar una traca i van alçar un pilar de 4. El candidat Llorenç Casanova explica que els lemes de la campanya són "Jo em voto" i, en el fons, "Jo també sóc de la CUP". Perquè entenem que els valors i els principis que defensa la CUP, d'alguna manera, uns més en el fons, els altres no tant en el fons, estan implícits en tota persona, no? I aquests valors són bàsicament la llibertat i la solidaritat. I aquests principis es reflecteixen o es tradueixen políticament amb la independència i amb la justícia social o el socialisme. A la festa de l'inici de campanya de la CUP va sonar l'himne dels segadors amb gralla i es va desplegar una gran pancarta a la façana d'un dels edificis de la plaça de la Vila. Per la seva part, el Partit Popular es presenta amb un doble eslògan, centrats en tu i gent de confiança. L'objectiu és plantejar solucions als problemes de la gent, com la crisi econòmica, la seguretat ciutadana i la immigració. El candidat, Josep Ramon, està esperançat en poder assolir el segon regidor de Vilafranca. Estem esperançats perquè creiem que les expectatives del partit a nivell general són bones i creiem aquí a Vilafranca que hem actuat amb responsabilitat aquests 4 últims anys i creiem que això ens ajudarà per augmentar la representació que tenim actualment al consistori, que és un regidor a 2, com a mínim. Des del PP també veuen les municipals com unes primàries que poden apuntar un bon resultat per Mariano Rajoy en les properes eleccions generals. D'altra banda, Esquerra Republicana va iniciar la penjada de cartells a la plaça del Penedès. El lema de campanya és "En bones mans", i el candidat Pep Calar destaca que Esquerra disposa d'idees i línia de treball per fer recuperar capitalitat a Vilafranca. Calar assenyala que ens trobem en un moment molt important. Nosaltres pensem que aquestes eleccions són molt importants perquè en un moment de crisi, al igual com les empreses, que les dèbils cauen i els que sobreviuen surten molt més reforçats, Vilafranca li pot passar el mateix. En un moment de crisi és important preparar-se perquè en el moment de sortir de la crisi tinguem una bona posició de sortida i podem enlairar-nos i recuperar la capitalitat que hem perdut.
Pep Calar apunta el treball realitzat pel seu grup en els darrers 4 anys com a bagatge i indica que treballaran amb il·lusió els dies de la campanya per acabar de fer arribar el seu missatge a la ciutadania. En la mateixa línia s'expressa també el candidat d'Iniciativa per Catalunya Verds, Bernat Villarroya. En el seu cas destaca el caràcter conciliador i considera que serà essencial per promoure polítiques que ajudin a sortir de l'actual situació. Aquests dies anirem acabant d'explicar el que hem anat fent aquests 4 anys, no? La nostra manera de fer, que és una manera de fer buscant aquest Ajuntament que busqui consensuar les propostes, que busqui teixir complicitats, perquè veiem que són uns moments en què hem d'anar tots a la una i mirar de buscar punts d'acord per tirar endavant Vilafranca. El lema de campanya d'Iniciativa per Catalunya Verds és una manera de fer, i bona part de les banderoles que utilitzen són reaprofitades d'altres campanyes com a símbol de les polítiques ecosocialistes. A banda de les 6 formacions que disposen de representació a l'Ajuntament, en aquestes eleccions també es presenten a Vilafranca Solidaritat i Plataforma per Catalunya. Plataforma no va fer enganxada de cartells i, en canvi, Solidaritat sí que va organitzar un acte a la seva seu del carrer Amàlia Soler. El candidat Salvador Busquets apunta que aquest diumenge a Cal Bolet fan l'acte central de campanya i explicaran els eixos del programa. Volem una Vilafranca oberta, volem una Vilafranca innovadora, una Vilafranca cívica, una Vilafranca dinàmica, una Vilafranca sostenible i participativa, sobretot. En aquests eixos es fonamentarà el nostre programa. Així, amb l'enganxada de cartells, s'ha donat el tret de sortida de la campanya electoral que finalitzarà a les 12 de la nit del divendres 20 de maig.